I és que una bona rutina d'exercici sempre ha d'anar acompanyada d'una dieta adequada. Setembre és un dels mesos en els quals ens plantegem començar a cuidar-nos, no solament amb el gimnàs, sinó amb uns hàbits alimentaris diferents i que havíem deixat aparcats en vacances. La gent al final descuida un poc més els hàbits en verano i setembre és el mes de, de la consciència, on la gent entén que ha de voler a retomar esos hàbits saludables que havia deixat abans del verano. Todo Rachim comporta un sacrificio y un esfuerzo del que, hem estar per els que hem per això, de estar concienciados para conseguir los objetivos que se han marcado. Y para eso, desde el Instituto de Nutrición Esportiva, en Recomanding Tindre Molta Paciencia. Bueno, lo más importante cuando alguien plantea eh, cambiar su alimentación, uno y principal, que es lo que nosotros proponemos desde IND, es que se pongan un objetivo o un reto deportivo. Lo comentábamos antes, es muy importante para que al final esto no se convierta en una imposición, sino en algo eh, con lo que la gente disfrute. Eh, lo más importante es que alguien no tenga prisa. Eh, esto es una cuestión de tiempo y de ir trabajando poco a poco. I és que l'assumpte de les dietes no és un tema a baladir. Els experts aconsellen fer les coses bé, posar-se en mans de professionals i fugir de productes que prometen molt a canvi de res. No hay dietas milagro no existe el alimento que saque más abdominales, no hay alimentos prohibidos, la alimentación al final es tan única como cada uno de, de los deportistas que pasan por la puerta. Si son dels que han decidit adoptar un estil de vida saludable després de les vacances, han de combinar a la perfecció dieta i exercici, però sobretot, armar-se de paciència perquè, encara que s'asseguren resultats, tarden el seu temps en arribar.